planta number one és el Panicà, en el territori que s'ho diu. És des del riu Xúquer fins al riu de la Lliga, diguem-ho així, sense que ara mateix jo veu un nom de cim, no li pregunto igual. Però si vaig a entrevistar, entre sempre en aquest espai, no? I després de la mar fins al riu Vinalopó, o la Mariola i el Maimó. Ser més o menys el meu espai. I en aquest espai, la que més fa, i jo que vaig a per tot, de gran al Caragull, i treballant a sobre, bueno, per aquest territori, o altres filiments, estem també fent coses molt importants per així, però som, és com si només en tot el País Valencià hi haguessin tres arqueòlegs, i a més no s'havien subvencionats. O sigui, tota l'arqueologia que n'hi ha, mira que rica el País Valencià, pues, tres aficionats que estan per allà agarrant els trentes, per les coves, no sé què, de l'astre, no? Pues, la etnobotànica està a eixa altura. Ja s'apanyarem, i els senyors regidors de Medi Ambient que no s'entenen de la pel·lícula, és increïble, no tenen ni idea. Bé, però en fi, continua perquè li dec una gran responsabilitat. No és que li tinga manera especial, però estem en un moment, el que passa de 7 anys és el que queda, si és que queda alguna cosa. I si salvem alguna cosa ara, tampoc jo vaig de Salvador, ni que ningú vagi així de Salvador. La natura té la salvació ja en ella. La natura té tota l'eternitat per davant per refer-se. Encara que rebentarem totes les bombes atòmiques del planeta Terra, la natura, com si s'hagués fet un peti, que no li vostè. És que pretenien serien nosaltres. És a dir, la natura organitzada, creant un àmbit que pot generar la vida humana. Això és el que està en perill, aquest equilibri sutil, que nosaltres estem dins d'una banda de vida que podia alterar-se en qualsevol moment, però tanmateix es manté unes condicions de temperatura, de pressió, d'humitat, i ahí podem viure nosaltres, com un milagre. Entén? I aquest equilibri sutil és el que, si nosaltres emprenyem massa i vivim d'esquena a la natura, doncs podem acabar alterant i s'afona tot. Però la natura, tant se val, ja va començar el seu cicle des dels llocs profuns, amb estar la vida anaeròbia allà baix del fons dels oceans, té tota l'eternitat per davant per començar l'altra volta, m'entén? I a mi ara ja no li dic a l'home, tu, hòstia, hem generat una forma intel·ligent damunt d'un planeta nou i en què ja no apareixen els monstres despullats. Ara ja, a millor va, i la intel·ligència va per els dofins. Imagina, si els dofins tenen heretat d'aquesta intel·ligència, a millor el planeta estaria en més bon estat, no sé com dir-ho. Bé, així fallés dir aquestes coses, perquè així, justament, el tipus de gent que estem així sí que tenim aquesta sensibilitat. Però sempre em toca, entre cometes, predicar o no toca. Jo voldria estar ara en una reunió on està en Sablana, on està, no perquè creia que són més importants que vostès, ni de bon tros, perquè ni de bon tros, o haver estat el conseller de Medi Ambient i coses d'aquestes, i parlar d'aquestes coses perquè ells tenen el poder, més que nosaltres, d'alterar, de protegir i de crear riquesa natural. No? Bé, doncs este és, recordeu-se, olivarda, vores de camins, flors de setembre. N'hi ha llocs que li diuen jolivarda. Després podem elucubrar un any només de l'etimologia, és impressionant el que dona cada cosa, no? I herba, i herba mosquera, Joan. Herba mosquera, ja no donaven herba mosquera, és una... El nombre científic ho es vol dir. Sí, i no la disposa, però ara li diuen ditriquia mosquera. Sí, sí, ho diré. Sí, sí, faig cap. Antes, fins a fa 4 dies, encara ho diguem tots, i la majoria de llibres trobarà ídula viscosa. Però com els botànics sempre tracten de millorar la taxonomia, doncs van fent reformes. I ara ja no pertany al gènere ídula, i ara està en un altre gènere que diuen ditríquia. I llavors els llibres de botànica recents... Aquí està. Posarà ditríquia viscosa. Amb una T o amb dos T's, És molt interessant el que és molt interessant perquè a banda del que puc dir, que és un principi d'informació, si una persona vol continuar, l'única manera que pot continuar a sa casa és consultant llibres bons. I aleshores, si tens el nom científic, tu te'n vas a casa i qualsevol llibre, sigui anglès, sigui japonès, sigui castellà, tu busques ditríquia viscosa i et dona més informació sobre el que estem parlant. A mi és una cosa que m'agrada fer, independentment. Jo tinc... Des del meu pare, els llibres millors que tinc, que a vegades em passen els pares molt bonics, i a veure, jo què sé, fa un Gert que et diu, o a veure què et diu Moritz Messeguer, o a veure què et diu qualsevol altre botànic, no? I quan un llibre està ben escrit, doncs és com si parlaré d'un autor, això és la veritat, que quan hi ha llibres no van en aquesta filosofia, i continues la informació en casa. I llavors saber el nom científic no és ni per lluir, ni per res més, sinó que és una eina de treball. I al final serà això, el bonic serà... Clar, si m'haguessin dit a mi, mira, que cada un parla el seu idioma i el llatí com a llengua universitària. Hòstia, mira, segur de puta mare.
És a dir, totes les universitats del món tenen el llatí com a llengua. Perquè, i a més seria un encert perquè, tota la càntia d'informació que tu pots traure en el llatí, seria el llatí. I a més tota la terminologia científica és llatina, és impressionant, no podem eixir de dir. I després cada un s'acaba per al valencià, el xino, el que tu vulguis, ja està el problema solventat. Però en fi, no han anat les coses per ahir i aleshores, en algunes, per almenys en la terminologia científica sí que queda